Avui ens trobem al camp del Júpiter, disposats a compartir amb el martinenc D les seves opcions de proclamar-se campió de Lliga de la categoria prebenjamí. Una victòria el separa del títol. Aconseguir-lo té quelcom d'especial, ja que per una banda seria el primer títol de prebenjamins de la història del Futbol Club Martinenc i per altra banda és el primer any en competició d'aquests jugadors i el segon any que exerceixen com a tal els entrenadors. Sens dubte, una feina ben feta a ulls de tothom. Ara ens endinsarem en les intimitats d'un vestidor i gaudirem d'imatges que normalment no estan a l'abast dels aficionats. Primer de tot, tranquil·litat. Sobretot, no vull començar a veure nervis, tapo... Anem a començar el partit. Quan comencem el partit ja el que vulgueu, vale? Ja us ho vaig dir 1000 vegades, aquí ningú ens regala res. Ningú ens regala res, ni un punt. Cuidado, per favor. Al primer quart ens els mengem, directes. Si ens podem fotre 5, ens hi fotem 5. Directes. Bueno, el Júpiter. 3 o 2. Què vol dir 3 o 2? Que enmig del camp, què passarà? Que hi haurà un, que només n'hi haurà un, i serà més Un, i nosaltres quants? 3. 3 contra 1, infallable. No es pot robar ni una pilota, aquest xaval. És el capità, és el número 10. Felicitats, és molt bo. Però ja està. Aprofitem, camp del Júpiter, supergran, superllarg i superample. Obrim bandes. Bandes quasi a les línies obertes. Vale? Avui teniu l'oportunitat de guanyar la primera lliga de la història del Martinenc. Fàcil. Fàcil, ningú més l'ha guanyat. Només teniu l'opció vosaltres ara mateix. De prebenjamins, De prebenjamins. Nosaltres hem guanyat una lliga. Luis, Joan, defenses. Joan, no perdis posició, no te'n vagis com una bala cap a dalt, vale? Recorda't de la línia imaginària. Si te'n vas corrent et faran una paret i ja està, no és tan difícil. Recordes de la línia imaginària? Quan has de creuar? Què? Quan has de creuar la línia imaginària? Quan el Luis no està. Vale? Si ho saps, fes-ho. Vale? Miquel a la dreta, Gerard a l'esquerra i ara Juan Carlos. Juan Carlos, controlas y pasas. Como hacías en los partidos, ¿vale? Sigue igual, ¿vale? Guillem, sobre ahí, tio. El Lluís va marcar 2 gols, et vas emportar, vas arrastrar la defensa, gol de Lluís perquè ja ens recte. Això mateix, tio, aparta't de la jugada, si el defensa es queda clavat, te la passarà, està sol, ¿vale? Lluís Miquel, com sempre, en 2 costats. Juan Carlos, rematar. Qui juga a l'altra banda titular? Crec el Luc. Luc o Gerard? El Gerard. Gerard. Vale? Doncs mira, ho farem així. Mira, perfecte. Ho enseguem des d'aquí, sí? Rematen. Rematen Gerard i Juan Carlos, veritat. Gerard i Juan Carlos. Joan, sempre et quedaràs aquí defensant, vale? Per si un cas. Per si cau alguna pilota per aquí, què has de fer? Rematar. Directe, vale? M'és igual que la pengis, que matis on de la grada, no m'importa. Que matis un colom que ve volant, no tinc problema, vale? Però una pilota per aquí votant no es pot perdre. Si quan aneu a fer la jugada veieu que us ve molta gent i aquí on passa molt fàcil, el fem. I tal com te venga, pam. Hola, controla. No, tal como te viene, pam, ¿vale? Te viene rasita, pum, y la revientas con rosquita, como a ti te gusta, ¿vale? Al revés, de l'altra banda, igual, Miquel Lluís, pero rematan. Luis y Juan Carlos, Luis, ara entres a rematar. I aquí qui es fica? Joan. No. Gerard. Joan sempre darrere, Joan és la bèstia. Joan és el seguro. Si passa alguna cosa apareix el Joan. Amb la moto. Queda clar, no? Fàcil. Luis, ¿cuándo subes a rematar? En la jugada de recorte. Vale, ya está, va. Like the legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to
Tothom s'esperava que fos un fortrami, però el destí ens va deparar un partit disputat i digne d'un guió de Hollywood. Un primer quart disputat que no ha permès al martinenc avançar-se en el marcador. L'1-1 no és suficient per proclamar-se campions.
Som a la mitja part i, malgrat les ocasions, el martinenc segueix sense avançar-se en el marcador. El descans ha de servir per motivar els jugadors. Fàcil manar els entrenadors. Les coses s'estan complicant i el títol s'allunya per moments. Només disposen d'un quart per remuntar un 3-2. Són 2 els gols que els separen de la victòria. Bien, Dani, bien. Els ànims s'estan crispant per moments. Hi ha molt en joc. Fa falta un gol i queden molt pocs minuts.
Objectiu complet. Després d'un any de treball i d'esforç, s'aconsegueix la primera lliga de la història del martinenc en la categoria prebenjamí. Felicitats! Campionat. Miquel, com ha anat el partit? Molt bé, m'ha agradat molt perquè he fet un golaç i perquè hem fet molts passes i perquè hem jugat molt bé. Estàs content? Molt content, millor que mai. Sí, és la primera lliga que guanyes, no? Sí. Doncs vinga, felicitats. Gràcies. T'ha agradat el partit? Has disfrutat? Sí, molt. Has passat nervis? Que es pensava que no guanyaríeu o què? Molt, molt. Bueno, estàs content de ser campió? Sí. Gràcies, tu. Què, com ha anat el partit? Bé. T'ho has passat bé? Sí. Has marcat algun gol? No. Bueno, però has jugat bé, no? Sí. Ja estàs content? Sí. Bueno, digue'ns alguna més. Ets campió ja, no? Sí. Bueno, Amb el meu equip. amb el teu equip, molt bé. Hola, tenim aquí el Lluís, el capità de l'equip. Com estàs, Lluís? Molt bé. Estàs content d'haver guanyat la Lliga? Sí. Sí? Ha sigut un partit important per tu, no? Molt, molt. Aquest el recordaràs, no, de partit? Sí. Bueno, ja ets campió, eh? Sí. Què has de dir a tothom? No sé. No sé, Soc campió de Lliga. molt bé. Felicitats, doncs, vinga. Bé, tenim aquí l'entrenador que ha fet el seu equip campió de Lliga, l'Iker. Com estàs, Iker? Home, estem bastant contents. La veritat és que estem tots molt contents. Ha sigut una lliga molt treballada. L'hem patit molt. La veritat és que l'Àlex i jo hem fet un molt bon conjunt, callant boques a bastanta gent. La veritat és que els nens han competit molt i molt bé. Sorpreses, ens han portat sorpreses. La veritat és que tot l'equip ha contribuït. Hem lluitat, portem una ratxa de 15 partits sense perdre, ni més ni menys. Avui has patit una mica, eh? No, home, no, ho teníem tot controlat. Sí, m'ha trucat a mi el Miquel i m'ha dit... No, sí, hem patit, la veritat és que hem patit molt. Com sentes ser campió? Home, doncs després de la temporada que hem fet amb els 2 anys de prebenjamí em sento bastant bé, la veritat. Tenim aquí a l'Àlex Puello, l'entrenador de l'equip, que s'han sortit com campions de Lliga. Què tal, com estàs? Home, avui ha sigut un partit bastant complicat, la veritat. Veníem aquí, ens prometíem molt felices, però a mesura que anava avançant el partit i veiem que els gols no entraven i només fèiem que feia ocasions, ho hem passat bastant malament, però bueno, al final, posant tranquil·litat als nens i tal, hem aconseguit
que marquessin i sortir campions d'aquest camp. Sou els primers benjamins del Martinenc, prebenjamins que guanyen una lliga, no? Sí. És que de fet és el segon any que es fa la categoria del Martinenc i hem tingut sort perquè ens ha tocat un equip que sincerament al principi no pensàvem que pogués aconseguir això, però amb treball i esforç al final hem aconseguit una cosa algo molt maco. Bueno, si passeu a la història del Martinenc com els primers entrenadors que heu guanyat una lliga prebenjamin. Bueno, sembla que de moment sí, a veure què passa amb els propers anys, però de moment som els primers i estem molt contents. Molt bé. Has patit alguna cosa en el partit una miqueta? Sí, avui ho he passat molt malament, però ja confio en els meus nois i amb l'Iker hem fet un canvi com si haguéssim estratègic i ha funcionat i hem aconseguit posar-nos per davant del marcador. Molt bé, moltes felicitats, gràcies. Gràcies igualment. Com ha anat el partit? Heu patit? Home, avui ha sigut un partit molt patidor. No veiem aquí la victòria i bueno, els nois, els nanos s'ho han portat molt amunt i bueno, només felicitar-los per tota la temporada. Esteu contents amb tota la temporada? Molt contents, han fet una pujada molt forta i felicitar també molt als entrenadors perquè han fet una feina molt ben feta i bueno, felicitats, només és dir això. Vinga, doncs ara disfrutar del títol, no? Moltíssimes gràcies, i tant. Ara els nens suposo que estaran allà a la dutxa fotent els entrenadors a l'aigua, que també s'ho mereixen. Molt bé, moltes gràcies. Adéu. Això és tot des del camp del Júpiter, on el prebenjamí D del Martinenc s'ha proclamat campió de Lliga.